visca. Ballesta. Aquí estem. Hauria de marxar. M'has caigut bé, peix. I tu també. A veure, repassem. Per on anàvem? Avui he començat el meu viatge. Després de 2 dies caminant, he arribat al que sembla ser el Regne de l'Oest. La major part del regne està abandonat, amb construccions per acabar. Però m'ha cridat l'atenció un poble que semblava estar saquejat. No hi ha ningú. El regne va estar governat per Estacchio, Rigoberto i Sui. Sembla que la taverna anomenada Erpinchito la portava un tal Murphy. Abans de marxar cap al regne central he trobat el que sembla ser una base secreta d'una espècie d'organització criminal. No hi havia documents, però he pogut rescatar un cavall esquelet. He decidit dir-li Costelles. Costelles! Aquí estàs. Avui la idea seria anar ja cap al regne central. Si no recordo malament, sí, vaig venir d'allà. Per tant, seguiré el camí. D'acord? Això pot ser interessant. Deixaré aquí, d'acord? Granja d'ovelles, casa del Quemao, espai de treball de Rigoberto. Què és aquest? No sé. Filippo. Soc Filippo. Si llegeixes això és que estic mort. Rigoberto, ets el meu millor amic i vull que sàpigues que tornaré d'alguna manera. Tornaré. No agafaré res, llegiré. Si esteu llegint això és perquè jo, Rigoberto, el nan, he abandonat els 4 regnes i he marxat molt lluny. És possible que torni, però últimament he tingut complicacions.
així que mai se sap. He deixat totes les meves coses en un cofre. No vull que les agafi ningú, si pot ser, ja que vull que es quedin amb la casa, com a record meu. Ah, i que tampoc ningú em robi la casa. És domicili privat. Adeu i fins aviat, Rigoberto. Ok. Igualment, si hi ha algun document... Ostres, això està fet... Merda. Aquest contracte deixa constància de l'aliança entre Astaroth, Rigoberto i Eustaqui. L'aliança consisteix en cedir la matèria prima de les ubicacions pactades amb Astaroth a canvi de la mà d'obra de Rigoberto i Eustaqui. És un contracte. Per tant, van firmar un contracte a canvi d'algun recurs, suposo. CIA, coronel, comissari, investigador, inspector, oficial, alumnes. D'acord? Cada policia té una placa d'identificació i la ha de portar sobre sempre. Un mal comportament suposaria l'expulsió o la baixa de rang. Què és això? Oh! La casa està abandonada. Què hi havia aquí? Cancel·lació. Jo, de la de Baoth i en nom d'Astaroth, d'acord, Astaroth un altre cop, i fent ús de les potestats que ell em va atorgar, destrueixo el pacte pel qual teníeu lliure accés a la seva granja de ferro. Això era el pacte que hi havia abans. Així que queda escrit al noble palau de Jala el 27 de setembre de l'any de gràcia de 2020. Jala. A Jala el conec. Fundació... Estimats habitants dels regnes centrals, se us informa de que està en procés la creació del primer gremi de mercaderia entre regnes. Des del gremi es decidirà tot allò relacionat amb la compra i venda d'objectes en tots els regnes. Això amb el propòsit de fer un mercat més segur, més organitzat i, en definitiva, un mercat millor per a tothom. Un altre propòsit del gremi de mercaderia és assegurar una bona economia per a tots els regnes. Però per assolir aquests objectius, el gremi necessita membres. És per això que qualsevol mercader està convidat a formar-hi part. D'acord, això és... terrassa. Que ja no hi fem res. Algú estava fent granges. Diria que ja és això el regne central. Sí. Hi havia una foto al museu que... era aquí. Els Jocs Olímpics. Aleshores això és el Coliseu. Astaroth, Éter, Filippo, Ira, Husu, Rigoberto. Rigoberto, Ira la conec, Filippo, el document que he vist abans, i Astaroth. Això són gàbies? A veure, què tenim per aquí? Sembla ser que aquí feien curses. Tota aquesta zona estarà relacionada amb els Jocs Olímpics. Molt bé. Wow. Aquest arbre em sona haver-lo vist algun cop, però no el recordava tan gran. Espera, abans investigarem això. D'acord, ja sé de què em sona això. Poc després d'aparèixer, vaig venir a refugiar-me aquí. Puigfollós, senyor Jala, tenim un nom, Sui, Eustachio i Rigoberto. Molt bé. Anem ja cap a la part interessant. Això, si no recordo malament, és el mercat central. Tots els ciutadans dels 5 regnes.
L'expresidenta del Regne Central ha decidit desconvocar el govern i convocar eleccions el 30 de gener de 2021. Ah, aleshores això ja ha passat. Es busca Renez. Es busca Caranter. Aquest no té cara o què? Interessants, les botigues. I això és el parc. Suposo que aquí no trobaré cap tipus de document. D'acord. A veure, què més? Veiem. Tota aquesta zona és intrigant. Pou de la resurrecció. El dia de la mort, les portes d'aigua s'obriran i utilitzant les ànimes perdudes, els morts reviuran. Podreu mirar-los i parlar-hi, però no tocar-los. Doncs si ho feu, per sempre podreu sentir-los. Doncs això, que si no ho utilitzeu bé us fotreu una llet i deixareu d'existir. Ah, d'acord. Liceo. No m'han parlat mai de... El poble? Doncs això és la ciutat central. A veure, què tenim per aquí? Catedral central. Nuestro dios hemisferio. Hemisferio? Quantes coses hi ha aquí? Qui es van celebrar les eleccions? Erpinchito. Com el del regne de... Es deia així, no? Ai, ups. Aquest sembla més nou. Per què no hi ha cartells que diuen què són les coses? No entenc què és això. Això deu estar amb el document que he vist abans de la policia, oficina coronel. Dubto que pugui entrar aquí, però només miraré, no robaré. Robar està malament, mirar no. Condemna. No crec que passi res si miro això. Això és interessant. Condemna a Astaroth. Al ser culpable d'homicidi, es condemna a Astaroth aplicant el codi penal a pagar 400 corones fent treballs comunitaris i forçats, rebent subministrament de menjar. Seria ajudar pràcticament a la construcció de la presó del regne. Presó? Mai havia sentit parlar d'una presó. Al complir els treballs se l'absoldrà de càrrecs i mentre no ho hagi fet no podrà sortir dels 4 regnes, únicament per anar al seu palau. O sigui que Astaroth és el del contracte que va firmar amb Eustachio i Rigoberto, que també va, pel que hem vist, participar als Jocs Olímpics perquè tenia un llit marcat, el van condemnar per homicidi. Que estrany, mai he sentit a parlar de cap presó. Testamento. Dejo a Sui el establecimiento del Pinchito. D'acord, ja tenim més informació sobre el Pinchito. El reino del sur. Existeix un regne del sud? Espera. A mi havien dit que eren 5 regnes i el regne del sud no és cap d'ells. Per què es menciona un regne del sud? Aquí està. Camufles a la neu i no et veig. Crec que entraré aquí a preguntar. Hola. Oh, hola. Qui és vostè? Jo sóc Pua. Vinc de la ciutat Història. Què és vostè? Sóc un cactus. Què és aquest lloc? L'Ajuntament. I llavors aquí és on porteu els 5 regnes, perquè això és l'Ajuntament del Regne Central. Sí, efectivament. Bé, bàsicament, tenim poder sobretot sobre el regne central. Els altres regnes, qui mana són els reis, ja, diguem-ne, doncs, de cada regne, no? Aleshores, Sí. espera, el regne central té un president? Sí. Aleshores és un regne o no? No té rei? No, res, segueixi. Estic aquí perquè estic fent un viatge, estic investigant la història dels 5 regnes. Estic investigant la història... Per què el fa, aquest viatge? Per què el fa, aquest viatge? Doncs per descobrir coses. Estic construint un museu, llavors estic investigant. Vale, doncs vols que t'ensenyi alguna cosa o què? Sí, vull que m'ensenyis alguna cosa, sí. Mira, aquest sóc jo.
Sí, ja ho veig. Aleshores aquells són els presidents. Sí, Oh, oficina de president. Oh, guaiti. aquesta és la teva La meva oficina. oficina, que maca és. Oh, Mira, aquesta és la bandera. Tingui. sí, ja d'acord, gràcies, la ficaré al museu. Si vols fullejar uns quants documents... Es pot? Sí, i tant. D'acord, doncs m'encantaria. Els de baix no els pots llegir. Els de dalt sí que els pots llegir tot. Perquè s'han de publicar, ja que som transparents. Està aquí, Reunió de l'Ajuntament. Segur que puc llegir això, sembla que... És igual. 24 del 8 del 2020. Es proposa fer una planta de reciclatge. La planta de reciclatge és allò que hi ha allà? Pel que jo tinc entès, sí. Ah, però tu quan fa que estàs a aquest regne? Deu fer... Uah, recordo com si fos ahir, una setmana o dues. Però tu ets el president? Sí, ben estrany, És interessant, això. Formació del Consell Reial. Degut a la necessitat dels nostres regnes establir lleis com a base de l'organització i la justícia, aquest document fa oficial la formació del Consell Reial i recull tota la normativa d'aquesta entitat. Propòsit del Consell. Aquesta entitat té el propòsit de decidir i aplicar les lleis dels 5 regnes, a més de declarar quins són els drets i els deures de tots els ciutadans. Cap entitat interna ni ciutadà dels 5 regnes estarà per sobre del Consell Reial ni de les lleis que aquest aprovi, amb algunes poques excepcions. Estarà format per tots els governadors dels regnes. L'entitat podrà escollir els governants, però en cap cas expulsar-los per mitjà de votació. I això... Nah, fes el que necessitis. Es presenta un torneig al Coliseu. Això és els Jocs Olímpics, no? Sí, em vaig estar llegint i una de les propostes és fer la segona edició. Ja he vist el Coliseu quan venia cap aquí. Drets humans. Pregunto, a veure. Aquesta declaració posa en manifest que tota la raça d'humans té el dret inherent, irrenunciable, inquebrantable, de ser tractat amb dignitat i respecte. Tot humà té dret a un habitatge digne. Això significaria que pugui satisfer totes les seves necessitats primàries, secundàries i d'oci dins del seu recinte. Cap humà pot ser privat de llibertat social ni individual, d'aïllament voluntari, perseguit l'esclavisme. Per què són necessàries aquestes lleis? No entenc per què s'han de fer... Hi ha gent que degut a que la meva raça, és a dir, la raça dels humans, és més dèbil que la resta de races... La raça dels humans vols dir... Tu, per exemple? Sí, és a dir, que són més febles, els utilitzen com un mètode d'aconseguir recursos fàcilment. Els aïllen i els fan passar per un procés sistemàtic d'aconseguir recursos. En contra de la seva voluntat. Exacte. I provocant-los danys irreparables tant físicament com psicològicament. Per tant, I això com bé entendrà, d'acord, però no es pot permetre... Això ja s'ha prohibit, ja estan els drets humans. No, això és una proposta. A veure, m'estàs dient que ara l'esclavitud és legal? Exacte. Vol una còpia? Sí, aquest document és important. PDC, UPAP. Campanya política, UPAP. Unió per al Progrés. Jo, Iradas, aquesta la conec. Em presento candidata per les eleccions del Regne Central. Em veig capacitada per assumir el càrrec i governar el regne, convertint-lo en un lloc millor i més just. El primer que vull fer com a presidenta és encarregar la construcció d'un hospital públic, que tots els habitants tinguin dret a una vida sana i segura. Per a garantitzar la seguretat del regne formaré el primer exèrcit. També tinc la intenció de reformar el mercat reial. Amb l'arribada dels esperits al món mortal, he decidit afegir el càrrec de ministre d'Assumptes Màgics. Hi ha alguna d'aquestes coses que s'hagi acabat fent? Això eren propostes de
de l'anterior presidenta, Ira. Sí. Què va fer durant el seu govern? No tinc No en l'inventari. tinc ni idea. D'acord. A veure, tinc preguntes. No saps per què Ira no va fer res durant el seu govern? O sigui... No. En el document parlava dels esperits i he vist una espècie de construcció abans que deia alguna cosa dels esperits. Qui són? El que tinc entès són una espècie de divinitats que tenen molt poder i que decideixen el que ens passa. He llegit dos que noms. creen coses i... He llegit dos noms. Sí. Hemisferio i Liceo. Són déus. Què, carai? Aquest és el meu cavall. Que no robis cavalls, nano. No és culpa meva, estava aquí dintre. És un cavall molt maco. Potser està una mica prim, però és molt maco. Vols saber alguna cosa més? Sí, Hòstima, per què hi ha tants bolets aquí? Ah, yes. Això pot deixar un bon temps. Està infestat. Molts bolets, no? Algú ho sabia? És una plaga. Una pregunta, i allò d'allà què és? Ah, no ho sé. És que aquí hi ha Doncs, coses molt estranyes. Hi ha alguna cosa més del regne central? Jo el pot venir a veure a casa meva. No és gran cosa, però és humil. Però aviam, nano, per què coi hauria de voler veure casa seva? Però, home... Doncs si no em necessita jo tinc molta feina, eh? Vinga, doncs molta sort en el viatge. Una casa? Aquesta zona... hauria de ser ja la frontera. Aquí hi ha alguna cosa? Oh! Aquí hi ha la cosa... Ah, és un mapa. M'agradaria investigar què hi ha per aquí. Campament. Aquí hi ha un campament. I per què? Per què existeix? Aquí hi ha un altre campament i és diferent. Això està buit. Destrossat. Nidre. Nidre! Ella m'ho podria explicar. Lorien! Viu a història. Reconec aquest lloc. Ja està. La guerra dels regnes. Avui he arribat al regne central. He trobat a Frederick, actual president, que m'ha deixat llegir els documents de l'Ajuntament. He arribat a la catedral on he descobert l'existència dels esperits, Hemisferio i Liceo. Per al que he llegit, el tal Astaroth va ser condemnat per homicidi i va ser obligat a construir la presó. Després he arribat a la frontera de l'est i he trobat el camp de batalla de la Batalla dels Plors, de la Guerra dels Reis. M'instal·laré aquí. Pròxima parada, Regne de l'Est.